Concordia ha presentat dues proposicions de llei sobre immigració i integració. La primera planteja elevar a 1 milió d'euros la inversió mínima dels residents passius, establir un requisit de 250.000 euros per als autònoms i eliminar la inversió en habitatge per reduir la pressió al mercat immobiliari. La segona proposició crea un dispositiu d'acompanyament per a les persones nouvingudes, amb tallers obligatoris per als residents permanents i voluntaris per als temporers, per reforçar la integració social, lingüística i cultural. El govern, però, ha reaccionat amb sorpresa. La ministra Conxita Marsol ha retret a Concòrdia una manca de fair play polític, lamentant que la formació hagi actuat sense previ avís, malgrat l'oferta de diàleg que el cap de govern havia fet al Consell General la setmana passada. Marsol ha subratllat que l'executiu ja treballa en algunes de les qüestions que ara proposa Concòrdia, com la regulació dels dipòsits bancaris vinculats a la immigració, amb la previsió de portar al Consell una proposta pròpia en breu. Tot i criticar la forma, ha deixat oberta la porta a augment la inversió mínima dels residents passius més enllà dels 600.000 euros actuals i ha anunciat que el govern presentarà pròximament mesures pròpies, com un impost sobre la inversió estrangera. Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.